El primer, el que tenia a veure amb el marcador electrònic, ara li passaré la paraula al senyor regidor Sellabona, però sí que és un marcador que, bé, correspon a unes millores que volem fer en el camp de la Unió Esportiva Olot. Un té a veure amb aquest marcador, després teníem també un comptador, una torre de llum, és a dir, que s'havia tornat perillosa, que això vam poder arreglar directament amb la brigada. Hem fet unes petites actuacions, però aquest del marcador portava temps. L'import exacte no li sé dir, jo diria que són aproximadament uns 5.000 euros, però li donaria la paraula al senyor Sellabona, sisplau, se'n recorda exacte. Sí, senyor alcalde, ara exactament no, el pressupost del qual partíem en aquests 5.000, li acabaré de mirar exactament el detall per poder donar una xifra exacta, però com deia, és una actuació que queda emmarcada dins unes actuacions de millora, pactades també amb Unió Esportiva Olot per la millora d'un estadi que anem fent de manera progressiva. Com deien, hem pogut millorar un tema de seguretat amb el quadre elèctric i ara el marcador, que era una millora molt esperada tant pel club com també pels aficionats. Molt bé. De fet, amb el marcador, senyora Diana, li tenia molt problema que fins i tot els jugadors de futbol, bé, teníem nosaltres, no el teníem el problema, el tenen els jugadors, és a dir, tenen per costum mirar en el marcador a veure quant temps falta per acabar el partit, aquest tipus de coses, els aficionats també, i la veritat és que teníem encara un marcador molt precari d'aquells que anaven amb uns tortells de Can Carabasseres, no sé si el recorden, que aquest el mantindrem per un tema de nostàlgia i de bé, que era una curiositat que tenia un camp de futbol de segona B, però sí que és una constant, doncs, allò, que els jugadors miren cap a veure quant temps falta, quan queda, i aquest tipus de coses, i això es necessitava.